Hola, bon dia, amics. Mireu, ara fa quasi un mes, si no recordo malament, que no penjo res en el canal, però casualitats de la vida m'he retrobat amb un text que considero prou important com per fer-ne memòria. Així que us el llegiré esperant que tingui el seu efecte. El primer, autogovern. Nosaltres. La gestió dels nostres propis recursos humans englobats en un conjunt tan divers i dispers com únic, des del camp de la física al camp de la metafísica, passant per les emocions més intenses que desvetllen estats de consciència no imaginats. Creen el nostre teixit còsmic. Aquesta és la nostra empresa, nosaltres mateixos, des de la base fins allà on aquesta empresa pugui créixer en vida, als seus límits, si és que els té. Som natura. Portem dins la càrrega energètica suficient. L'àtom, llavor. L'impuls primer i últim per dur a terme la nostra comesa. Tenim el poder de canviar qualsevol realitat des del nostre interior. Ho fem sense adonar-nos quan la posem en dubte. I quan sàpigues com funciona l'univers, torna-ho a dubtar. És en aquest precís instant quan la teva realitat haurà canviat i tornaràs a afirmar que no ho saps tot. Et recordo que som rics i nedem dins abundància. Per tant, tenim els recursos o eines classificades en capacitats o dons que ens permeten oferir un servei. Així que posem-ho en pràctica. De cap de les maneres, amb tal infinits recursos, ens podem veure pobres o mancats. No ens falta res. Si aprenem a tenir cura del que tenim i a gestionar-ho, experimentarem la nostra autèntica ecologia, que no és res més que l'economia o govern de la nostra casa. El primer, autogovern. Gràcies, us estimo. Fins ara.